Lawrence d'Aràbia. Com a representant del govern britànic, havia promès als aliats àrabs que si lluitaven pels aliats a la Primera Guerra Mundial, els donarien la llibertat que tant volien. I centenars de milers d'àrabs van lluitar contra l'imperi turc per conquerir la seva llibertat. Però la Gran Bretanya i França preparaven una gran traïció. Avui Cronos els ofereix el relat d'aquesta gran traïció al món àrab i indirectament al món jueu que va comportar que després d'un segle l'Orient Mitjà continuï sent una de les zones més conflictives de la Terra. Lawrence va patir personalment la traïció. Van ser les seves promeses de llibertat i el seu coratge personal els que van moure els àrabs a la lluita i a la conquesta de Damasc, però amb això no n'hi va haver prou. El documental d'avui segueix la trajectòria d'aquest gran home, admirat i perseguit per tots els mitjans de comunicació dels anys 20 i 30. Lawrence no suportava la celebritat perquè li recordava com havia estat utilitzada en contra dels seus amics. Avui a Cronos veurem una epopeia del segle XX, al mateix temps que descobrirem la història d'un heroi traït pels seus. En el punt àlgid de la Primera Guerra Mundial, es lliuraven violents combats arreu de l'Orient Mitjà. Un exèrcit d'àrabs va entrar a la guerra en el bàndol dels aliats. Els britànics els havien promès la independència si els ajudaven a derrotar els turcs. Lluitant amb els àrabs hi havia un anglès extraordinari, T.E. Lawrence, que va contribuir a armar i dirigir la campanya àrab. Els va assegurar que, si lluitaven, el govern britànic els garantiria la independència. Però entre bastidors, les promeses ja es trencaven. Lawrence sabia que els àrabs només obtindrien la llibertat si guanyaven la cursa cap a Damasc. Lawrence d'Aràbia, la lluita pel món àrab. Octubre del 1917, Lawrence i l'exèrcit àrab concentraven els atacs de guerrilla al ferrocarril de Hejaz i destruïen les rutes de subministrament turques. Un any enrere, els àrabs eren una força mal comandada i mal equipada. Ara, obtenien victòries importants i infligien danys greus a l'exèrcit turc. Quatre mesos enrere, s'havien apoderat de l'estratègic port d'Àqaba. I ara els subministraments arribaven sense entrebancs a l'exèrcit aliat i l'àrab. La victòria havia obligat el comandament britànic a prendre seriosament Lawrence i l'exèrcit àrab. Ja no es tractava d'una distracció impredictible, sinó d'una part important de la campanya general. Els aliats preparaven una nova ofensiva cap al nord, seguint la costa de Palestina fins a Jerusalem. Els àrabs seguirien una ruta paral·lela i obligarien els turcs a lluitar en dos fronts. Després de Jerusalem, l'objectiu era Damasc, el cor polític àrab. Els líders àrabs, sobretot Faisal, confiaven que derrotant els turcs i marxant cap a Damasc, obtindrien la independència. Lawrence sabia que allò no era tan segur.
Els àrabs havien entrat en la guerra per la promesa britànica de garantir la seva independència si feien costat als aliats contra els turcs. Els àrabs confiaven plenament en la paraula de la Gran Bretanya. La respectaven molt, la paraula de la Gran Bretanya. I ara el Lawrence sabia, però els àrabs no, que els britànics ja havien trencat aquella promesa. Veia clarament que, si guanyàvem la guerra, aquelles promeses serien paper mullat. El govern britànic havia arribat a un pacte secret amb els francesos, l'acord Sykes-Picot. El pla era repartir el territori àrab entre la Gran Bretanya i França, sense deixar lloc per un autogovern àrab. Per dir-ho suaument, va ser la traïció més gran o la promesa trencada més gran entre els britànics i els àrabs de tota la història. A Lawrence li resultava cada vegada més difícil justificar l'engany, sobretot quan havia d'enterrar els seus companys àrabs. La mort d'un individu és com un còdol que cau a l'aigua. Forma uns cercles de dolor cada vegada més grans. No ens podíem permetre tenir baixes. I en aquell moment, els àrabs ja havien perdut milers d'homes. Sofrien moltíssimes baixes, però el sacrifici valia la pena per la llibertat. Creien en la llibertat i lluitaven amb coratge i determinació, costés el que costés. Lawrence buscava una sortida a la campanya. Fins i tot abans d'acabar, la magnitud de la seva responsabilitat l'aclaparava. Se sentia culpable i havia plasmat els seus sentiments en un quadern de missatges, en una nota per al seu superior immediat. He decidit anar tot sol a Damasc, amb l'esperança que em matin pel camí. Per l'amor de Déu, aclareixi aquest embolic abans que sigui massa tard. Els animem a lluitar per nosaltres amb una mentida i no ho puc suportar. No va enviar mai la nota. Al capdavall, Lawrence era un ciutadà britànic que servia els interessos de l'imperi britànic. Era un oficial britànic i no se n'amagava. I el respecto per això. Per què hauria hagut de servir algú altre? Hauria estat un traïdor. M'havia d'unir a la conspiració. L'ajuda àrab era necessària per obtenir una victòria barata i ràpida a Orient. Ajudava els àrabs, lluitava amb ells i feia tot el que podia per ells. I jo penso que el motiu és ben evident, està molt clar. Ho feia perquè una victòria àrab ajudaria l'imperi britànic. Era un esforç bèl·lic. Però també hi havia un motiu personal. A la dedicatòria del llibre Els set pilars de la saviesa, Lawrence prometia guanyar-li la llibertat a la persona que estimava. Vaig moure amb les meves mans aquelles marees d'homes i amb estrelles vaig escriure la meva voluntat al cel per guanyar-te la llibertat. La dedicatòria era per a Dahum, amic de Lawrence en la seva època d'arqueòleg. Ara Dahum estava atrapat en territori enemic. Lawrence va escriure que no hi havia un sol dia que no pensés en ell. I es va passar la resta de la guerra intentant complir la promesa britànica. La seva promesa als àrabs. Van entrar en la guerra per obtenir la llibertat. Per tant, continuàvem per tots els motius, estratègics, tàctics i morals. L'exèrcit àrab avançava cap al nord, parant emboscades als trens i atacant les avançades turques.
L'11 de novembre, un destacament de l'exèrcit del nord del xerif Faisal va atacar el ferrocarril i els combois de tropes. Dues locomotores destruïdes a Tel el-Sabab. Baixes turques, 100. Baixes àrabs, 7. Els turcs havien posat preu als caps de Lawrence, Auda i Faisal, i el preu augmentava amb cada atac reeixit. Era la mena de reconeixement que li encantava a Lawrence. Deia que era millor que una medalla o que un títol nobiliari. Lawrence s'havia traslladat a una nova base, l'antic castell croat d'Ashrak. Tornava a seguir les petjades dels seus herois. Els primers reis pastors estimaven aquest indret i les legions romanes hi llanguien en temps encara més remots. El silenci insondable d'Ashrak estava curull de la saviesa de poetes errants, guerrers i reialmes perduts, i impregnat de màgia. La presència de Lawrence i l'exèrcit de Faisal van causar una forta impressió als habitants de la zona. El senyor Lawrence i el rei Faisal van ser aquí, a Ashrak. Donaven totes les instruccions des del quarter general a la sala de dalt. Puges les escales i hi entres. Allà dalt, el senyor Lawrence, el rei Faisal i el meu pare van estar junts 2 anys. Lawrence va escriure a la seva mare. T'agradarà saber que finalment tinc un terra on dormir i un sostre sobre el cap. Un sostre de pedra, però un sostre al capdavall. Amb Ashrak com a base, les forces àrabs van iniciar una nova fase de l'ofensiva, atacant objectius estratègics importants. Lawrence va començar a buscar el perill. Va dir que, en certa manera, posava a prova la legitimitat del seu paper de líder dels àrabs. No hi duraré gaire més en aquest joc. Els nervis em fallen i se m'acaba la paciència. Però continuem endavant. Lawrence va anar al nord a espiar per preparar l'atac a la important fortalesa turca Tera. L'any 1917, Dera era un nus ferroviari vital de la ruta de Damasc. Els àrabs l'havien de capturar per poder avançar. Per a Lawrence, Dera es va convertir en el lloc dels records més funestos. L'únic relat dels fets és el seu, i ha suscitat molta polèmica. Va escriure: "No us hauria de parlar d'aquella nit, perquè els homes decents no parlen d'aquestes coses." Va dir que allò l'havia ferit més que qualsevol altre esdeveniment de la guerra. Thank you.
Els soldats sospitaven d'ell. Lawrence va dir que era circassià del nord per justificar els seus ulls blaus. Però els turcs no s'ho van creure. I, segons Lawrence, tenien determinades intencions. Va començar a afalagar-me, dient-me que era molt blanc i jove i que tenia les mans i els peus molt bonics. Pensava que em mataria. Però només em va pessigar la carn de les costelles i em va clavar el punyal. Després li va dir al caporal que em portés a fora i m'ho ensenyés tot. Vaig serrar les dents per suportar aquella cosa que se'm cargolava com un filferro roent al voltant del cos. Una escalfor deliciosa, probablement sexual, esclatava dintre meu. Després, dos homes em van estirar com si em volguessin partir en dos, mentre un tercer home em muntava. Aquella nit, vaig perdre l'única possessió que tenim en néixer. La integritat corporal. Però després, Lawrence afirma que els turcs li van embenar les ferides i el van deixar marxar. Aquest és un dels diversos elements de la història que fan dubtar de la seva veracitat. Em sembla que allò de Dera s'ho va inventar, que no va passar mai. He investigat. Vaig anar a Dera i vaig parlar amb la gent. Vaig passar dues nits a la zona, als voltants de Dera, i estic convençut que Lawrence no hi va anar mai, que allò no va passar, que s'ho va inventar. No crec que la violació de Dera es produís de la manera que Lawrence suggereix. Penso que devia tenir alguna mena d'experiència homosexual mentre era a Aràbia. Potser va ser una violació, o potser una situació que ell mateix havia provocat gairebé deliberadament i que va acabar en alguna mena de violació o una cosa per l'estil. Però estic plenament convençut, i ho he estudiat a fons, que no va passar de la manera que ell insinua. Alguns pensen que es va inventar la història per plasmar el càstig que pensava que es mereixia per decebre els seus amics àrabs. Hi havia una ferida que alimentava constantment les seves activitats, que alimentava la seva necessitat de sacrifici, de redempció, d'assolir un objectiu més elevat, de fer realitat una visió. I allò es repetia constantment. Aquella ferida es reobria contínuament i l'impulsava a fer esforços més extrems, més grans, per fer realitat aquella visió més elevada. No tenia escapatòria. Un cop més vaig portar el meu mantell d'engany cap a Orient i amb el meu menyspreu per les mitges tintes el vaig assumir plenament. Les forces britàniques avançaven cap a Jerusalem. Els turcs es van retirar i van abandonar la ciutat santa. Jerusalem va caure. Lawrence va saber la notícia i es va afanyar a prendre part en les celebracions. Per a un home que havia modelat els primers anys de la seva vida seguint el model dels croats, entrar a Jerusalem amb un exèrcit cristià i alliberant-la del jou otomà havia de ser un moment culminant. Com a deferència envers la història, el comandant en cap britànic, el general Allenby, va entrar a la ciutat a peu. Entre els que desfilaven hi havia la petita figura de Lawrence, que duia un uniforme manllevat. Tot d'una, tornava a ser un oficial britànic. Penso que podem veure qui era lleial Lawrence per la manera com decidia vestir-se. De vegades el veiem amb aquell magnífic vestit àrab, el turbant daurat i tota la pesca, vestit com un príncep àrab. Altres vegades el veiem amb un uniforme caqui mal girbat. I tot sovint el veiem amb una barreja de totes dues coses.
Porta l'uniforme caqui, però també es posa turbant i tota la resta. És com si estigués entre tots dos, com si fos el pont entre els àrabs i l'imperi britànic. I sospito que així era com es veia ell, en realitat. La conquesta de Jerusalem va ser celebrada pels cristians d'arreu del món. Va treure l'atenció del món cap a la Guerra d'Orient en un moment en què es produïen algunes de les pitjors derrotes al front occidental. Finalment, els aliats tenien un motiu de celebració. Però per als àrabs, la victòria tindria unes repercussions enormes. Un grup de sionistes pressionaven el govern britànic perquè donés suport a l'establiment d'una pàtria jueva a Palestina. I ara que la regió estava sota el control britànic, els anglesos es veien capaços de disposar-ne com els convingués. Lord Balfour, el ministre d'Afers Exteriors, va escriure una carta a un dels líders sionistes, Lord Rothschild, on deixava clara la postura britànica. El govern de Sa Majestat veu amb bons ulls l'establiment a Palestina d'una pàtria nacional per al poble jueu. Aquella declaració xocava frontalment amb la promesa feta al xerif Hussein. La promesa que Palestina seria terra àrab. Lord Balfour, el ministre d'Afers Exteriors, va escriure una carta a Lord Rothschild, que en aquella època era un gran financer que vivia a París, i li va prometre una terra que no era seva, una cosa que no li pertanyia. L'exèrcit àrab no en sabia res d'allò. Els britànics els continuaven assegurant que obtindrien la independència. Fins i tot havien dissenyat una bandera per a la nova nació àrab. El que calgués perquè continuessin lluitant. Lawrence també ignorava aquell nou pacte secret. Vestit d'àrab, celebrava la victòria amb l'emir Faisal. Entre els que observaven les celebracions, hi havia un periodista americà, Lowell Thomas. El govern americà l'havia enviat a reunir propaganda que pogués instar els americans a entrar en la guerra. A Thomas li van descriure Lawrence com el rei no coronat d'Aràbia. Una etiqueta que Thomas va explotar a fons. Lowell Thomas va passar 8 dies al desert filmant Lawrence i l'exèrcit àrab. Lawrence no es podia imaginar el que aquells pocs dies significarien per al seu futur. Lowell Thomas va crear la llegenda de Lawrence. Va ser ell. Era un propagandista americà que va iniciar la llegenda. La contribució de Lowell Thomas a la llegenda de Lawrence és absolutament crucial. La gent d'avui dia no és conscient que Lawrence d'Aràbia no existia durant la Primera Guerra Mundial. Lawrence d'Aràbia va ser la creació d'un periodista americà molt hàbil que es deia Lowell Thomas. Amb la caiguda de Jerusalem, l'avenç cap a Damasc va guanyar ímpetu. Els britànics encapçalaven les forces aliades que avançaven des de l'oest. Els àrabs pujaven pel flanc oriental. Ara Lawrence ja coneixia la declaració de Balfour. Es va adonar que les possibilitats que tenien els àrabs d'assolir la independència eren cada vegada més remotes, i com més s'acostessin a Damasc, més s'acostaria el moment en què el seu engany quedaria al descobert. L'única esperança era que els àrabs arribessin a Damasc abans que els altres aliats. Amb els àrabs armats i segurs, potser els britànics es veurien obligats a negociar una pau justa.
A mesura que les forces combinades d'aliats i àrabs s'acostaven a Damasc, els turcs van veure que estaven derrotats. Damasc va ser alliberada. La gent va rebre l'exèrcit àrab amb crits d'alegria, amb flors. Eren molt feliços. Reien, ballaven, picaven de mans. Pensaven que el dia de l'alliberament era el dia de la salvació. Pensaven que s'havien guanyat la victòria, la llibertat, que havien guanyat la independència. Estaven eufòrics. L'emir Faisal va entrar a la ciutat com a conqueridor. Faisal s'havia convertit en el nou heroi nacional i la gent el considerava el seu alliberador. Es va discutir quines tropes entrarien primer a la ciutat, si les britàniques, les australianes o les àrabs. Però la bandera àrab que els havia donat el govern britànic va ser la que es va hissar a l'Ajuntament. Havien guanyat la cursa cap a Damasc. Lawrence ho havia aconseguit, però era molt conscient de les incerteses que els esperaven els àrabs. En una reunió entre els líders àrabs i els aliats, Faisal va descobrir la magnitud de la traïció britànica i, concretament, l'acord Sykes-Picot amb els francesos. Faisal s'hi va oposar rotundament. Llavors els comandants aliats van interrogar Lawrence sobre què havia dit als àrabs. Faisal se'n va anar. Els dos homes que tant havien lluitat junts ara seguien camins separats. Lawrence no en parla als Set Pilars. Només diu que estava exhaust. Vaig demanar a l'enví l'única cosa que li he demanat mai per mi. Permís per anar-me'n. Al final me'l va concedir. I llavors vaig veure fins a quin punt em sabia greu. A mesura que la seva estada a Damasc arriba a la fi, està confós. Se'n vol anar, però encara té clar que lluitarà, tot i que ara l'autèntica batalla es lliurarà a la conferència de pau i ja no a l'Orient Mitjà. Ho sap? I tot i que sembla que viu en un estat de desesperació personal i d'esgotament, de fet, ja està preparant el moviment següent. Lawrence va escriure una carta de comiat al quarter general del Caire. Me'n vaig d'Egipte. Aquesta vella guerra arriba a la fi i jo ja no sóc útil. Records als companys. Érem una colla peculiar i hem canviat. Espero la història del Pròxim Orient. Ara em pregunto quina funció els deixaran fer els àrabs, les potències. A Lawrence l'esperava un dolor més amarg. Va saber que Dahum, el seu amic de Carcamis, havia mort de tifus abans de conèixer la victòria que Lawrence havia assolit per a ell. La mort semblava la meva serventa durant el camí, fins que ens vam acostar i et vam veure esperant-nos. Va somriure i llavors ella es va avançar amb enveja trista per endur-se de la seva quietud. Quan Lawrence va tornar a casa, la Gran Bretanya celebrava la fi de la guerra. Els comitès governamentals ja discutien com es redibuixaria el mapa després del conflicte. I van convocar Lawrence perquè informés el Comitè Oriental del Gabinet de Guerra que havia de contribuir a decidir el futur d'Aràbia. Senyors, el coronel Lawrence. Va presentar el seu pla per a la regió, juntament amb un nou mapa, els noms dels que considerava que havien de governar i la definició de l'Imperi Britànic com una societat de nacions. Era el punt àlgid de la seva influència. El comitè el va escoltar. Però Lawrence no estava gens convençut que seguissin els seus consells.
Per això va llançar una gran campanya mediàtica per atraure l'atenció cap a la causa àrab. Lawrence estava molt furiós perquè havia convençut aquells homes que ho arrisquessin tot, que arrisquessin la vida. Pensava que els havia fet totes les promeses de bona fe i que els britànics havien enganyat els àrabs en general i Faisal en particular. Crec que Lawrence estava realment indignat. Les cartes de Lawrence es van publicar al Times. Senyor, el seu corresponsal desitja treure l'atenció del lector cap a l'extraordinari valor de l'ajuda de la nació àrab al govern britànic. I es van fer promeses en nom de Sa Majestat que la nostra nació ha de complir. Les cartes van causar una commoció enorme en cercles governamentals. Però no va ser suficient. Lawrence es va adonar que la marea girava en contra seu i que els elements del govern bloquejaven la independència àrab. Hauria d'utilitzar els seus arguments d'una altra manera. Lawrence va anar al Palau de Buckingham per unir-se d'altres herois que rebrien condecoracions de les mans del rei Jordi. Pels èxits a la Guerra del Desert, li concedirien l'Orde dels Serveis Distingits i l'Orde de Bath, dues de les condecoracions més altes que podia rebre un anglès. Però quan va arribar al seu torn, Lawrence va rebutjar els honors. És evident per què va rebutjar les condecoracions del rei. L'única manera que tenia de demostrar la seva insatisfacció pel que havia succeït era dient-li al rei: "No, gràcies. No vull ofendre Sa Majestat, però penso que realment no puc acceptar aquests honors d'estat. Seria una terrible falta de decoro." La societat anglesa estava horroritzada. Era una ofensa al rei sense precedents. Lawrence s'havia fet sentir. Però els mateixos diaris que es feien ressò de l'insult al rei van començar a publicar les seves cartes. El Times va censurar les parts més polèmiques i el seu director va escriure una columna donant suport a l'statu quo. L'establishment feia pinya. Lawrence va convèncer els britànics que convidessin Faisal a Londres. Potser si el veien allà, la gent parlaria. Lawrence va convocar una reunió que avui dia ens semblaria extraordinària. Va presentar Faisal a Chaim Weizmann, el líder dels sionistes. Van sopar a Piccadilly, a casa del Lord Rothschild, per parlar d'una possible aliança entre els jueus i els àrabs per mirar d'assegurar el que totes dues parts volien de l'acord postbèl·lic. Com va dir Faisal, som les dues branques principals de la mateixa família semítica. Però el govern britànic no hi va mostrar gens d'interès. Els oficials estaven més preocupats per les seves reivindicacions que per les dels àrabs. I Lawrence va veure que hauria de portar la causa àrab a l'escena internacional. Tot depèn de la conferència, va escriure. La conferència de pau de la guerra que havia d'eliminar totes les guerres havia començat a París. Els francesos serien el principal obstacle per a les aspiracions àrabs. Volien Síria. Fins i tot van provar d'impedir que Faisal arribés a París i van qüestionar el seu dret a assistir a la conferència. Però amb l'ajuda de Lawrence, Faisal va poder exposar els seus plantejaments. El president dels Estats Units, Woodrow Wilson, va arribar amb els seus famosos 14 punts. Els principis que, segons deia, havien d'ajudar els pobles a governar-se. I, concretament, el punt número 12 defensava que es donés als àrabs l'oportunitat d'un desenvolupament autònom. Lawrence i Faisal ho volien utilitzar per argumentar el seu cas.
Però primer, havien de convèncer els organitzadors de la conferència perquè els concedissin audiència. L'Orient Mitjà no era el tema més important que es discutia. Recordem que Europa havia sofert un terrible vessament de sang al Somme i a d'altres llocs, i era urgent una reconstrucció. Aquell era el tema primordial. Però Lawrence els va robar protagonisme. Com sempre, traia el màxim profit de la situació i jugava amb gent important. Va pressionar perquè les reivindicacions de Faisal s'incloguessin a l'agenda i ho va aconseguir. Lawrence i Faisal van presentar la causa àrab al Consell dels Líders Mundials. Ja no podien fer res més. El Consell s'havia de reunir a deliberar i els àrabs havien d'esperar el resultat. Lawrence era molt conscient que estaven fent història. A París va començar a escriure els 7 pilars de la saviesa. Els somiadors d'avui són homes perillosos perquè poden perseguir els seus somnis amb els ulls oberts per fer-los realitat. És el que jo vaig fer. Volia crear una nova nació. La conferència de pau va arribar a la fi. Els delegats van signar el Tractat de Versalles. Per als àrabs, els 14 punts del president Wilson semblaven un record llunyà. Eren 14 punts literalment per a tothom, menys pels àrabs. Els vencedors havien dibuixat nous mapes per al món de la postguerra. Els àrabs van ser empesos cap al sud i fora de Síria, reivindicada pels francesos. Cap a l'oest, fora de Mesopotàmia, sota el poder britànic, i fora de Palestina i de Jerusalem, on els sionistes tindrien una pàtria sota mandat anglès. Les fronteres no es van dibuixar per satisfer els interessos, les esperances i les aspiracions àrabs. Eren un reflex del disseny imperial entre els britànics i els francesos d'una banda i els sionistes de l'altra. El tema central era Palestina. Quan els anglesos van fer les promeses prebèl·liques als àrabs, Palestina es va incloure al territori que havia d'estar sota govern àrab. El líder àrab, Sharif Hussein, es va negar a acceptar qualsevol acord que no inclogués tot el territori àrab. Però els àrabs havien cregut i encara creien que la promesa de la Gran Bretanya era sincera i que reconeixeria un estat àrab unit i independent a Orient. Penso que aquella promesa ha determinat, en una gran mesura, fins al moment actual, i potser durant els pròxims 100 anys, la situació del món àrab, d'Europa i de l'Orient Mitjà. Els àrabs van decidir desafiar les superpotències i prendre la iniciativa ignorant el Tractat de Versalles. Van proclamar l'autogovern. Per primera vegada en 5 segles, els àrabs es van alliberar del govern estranger. L'emir Faisal va ser coronat rei i el somni àrab es va fer realitat. Pensaven que tindrien prosperitat, que tindrien democràcia, que tindrien noves escoles, noves carreteres, nous hospitals i que l'Occident els tractaria diferent. En aquell moment, els àrabs es pensaven que havien començat finalment a construir un nou futur i que serien els amos de casa seva. 5 mesos després, el somni es va acabar. L'exèrcit francès va arribar a Síria per imposar el tractat. Van posar filferro espinós als carrers i van amenaçar de bombardejar si els àrabs s'hi resistien. El rei Faisal va rebre l'ordre de marxar. Va haver d'esperar el tren com qualsevol altre passatger. Quan passava per Transjordània, el va rebre una companyia de soldats britànics. Faisal no sabia si el detindrien o li retrien honors. El van convidar a passar-lo revista, un últim gest en el seu camí cap a l'exili.
Lawrence se n'havia anat urgentment de París, en saber que el seu pare estava greument malalt. Va arribar massa tard. Va haver de plorar el seu pare i els àrabs. Vam viure moltes vides en aquelles campanyes frenètiques, sense fer-nos mai enrere. Després va arribar l'alba del nou món. Els vells van tornar a sortir i van agafar la nostra victòria per refer el món a semblança del vell món que coneixien. La joventut havia vençut, però no havia après a conservar i era patèticament feble contra l'edat. Vam caquejar que havíem treballat per un nou refugi i una nova terra. Amablement ens van donar les gràcies i van fer la seva pau. Faisal creia que Lawrence era un bon amic dels àrabs. Faisal era un estadista i sabia que Lawrence només era un empleat. Un empleat del seu govern i que, per tant, no l'havien de culpar perquè ell no era el govern. Lawrence va pensar que havien venut els àrabs. Era conscient que ell també hi havia contribuït i estava tan preocupat pel que havia passat que només volia fugir-ne. Resulta irònic que en el moment més baix de Lawrence, en el moment de la seva derrota personal, la Gran Bretanya i el món van voler convertir-lo en una estrella. Lowell Thomas, l'americà que havia seguit Lawrence pel desert, va portar a Londres el seu documental sobre la guerra. Allò va convertir Lawrence en el prototip d'ídol dels espectadors. Aquella fama afalagava i aclaparava Lawrence. Ser notícia és dur una llauna lligada a la cua. Un amic va escriure que li agradava que el reconeguessin, però que no volia que la gent se n'adonés. Tenia el do d'atraure l'atenció. S'havia convertit en l'heroi que sempre havia temut ser. Molta gent aspira a convertir-se en heroi, a convertir-se en estrella, costi el que costi, i quan ho aconsegueix, s'adona que se sent buida. I en el cas de Lawrence, encara més, perquè no era tan sols que s'havia convertit en un heroi, s'havia convertit en un heroi a costa d'altra gent i n'era conscient. Va escriure que havia llançat les medalles perquè algun dia algú les trobés i es preguntés què havia passat. Lawrence s'havia retirat a Oxford, a la seguretat del món acadèmic. Però llavors, Winston Churchill va contactar amb ell. Churchill havia estat nomenat secretari colonial amb la missió de posar ordre al caos oriental. I li va oferir a Lawrence una feina d'assessor. Seria el seu últim esforç a Aràbia, l'última oportunitat de redimir-se. Churchill, Lawrence i altres experts en l'Orient Mitjà van viatjar al Caire per a una altra conferència. La Gran Bretanya tornava a dibuixar noves nacions sobre el mapa, però aquesta vegada Lawrence opinaria sobre el traçat de les fronteres i tindria una oportunitat de complir les seves promeses. A Transjordània, l'emir Abdullah va pujar al tron. A la nova nació d'Iraq, Faisal seria rei. Quan Faisal va pujar al tron d'Iraq i Abdullah al de Jordània, la nació àrab va veure en la Gran Bretanya una espurna de consciència. Tot i que no era com havien esperat, almenys era alguna cosa. Lawrence estava satisfet del que havia aconseguit per als àrabs. Va escriure que la Gran Bretanya havia sortit d'Aràbia havent complert les seves promeses.
No crec que aquesta afirmació fos certa ni sincera per part de Lawrence, per dir-ho suaument. Em sembla que ho diu perquè intenta justificar una cosa que no està bé. Penso que és fals i que fa com molts de nosaltres, que ens volem creure certes coses, tant si són veritat com si no. Vull dir que tot sovint diem... Els àrabs van considerar que l'acord del Caire era un aparador. Van pensar que havien fet una guerra per no res i es van rebel·lar. Els britànics i els francesos van respondre amb raids aeris i atacs amb gas. Van morir desenes de milers d'àrabs. Bagdad i Damasc van quedar en ruïnes. El que sobta més, quan mirem enrere, és que no ha canviat res. Els problemes són els mateixos d'abans. Tenim sionisme, nacionalisme àrab, tribus fanàtiques i la preocupació de com reprimir aquest fanatisme. Són els mateixos problemes. Lawrence estava a punt d'enfonsar-se. Estic tan cansat. Em vull adormir i no despertar-me més. Durant 8 anys havia viscut aquell horror i una tensió constant, una violència constant. Estava a punt de patir una depressió. Era el preu d'haver estat tan involucrat en aquells actes violents dels quals se sentia exageradament responsable i que, al final, el van apartar d'un paper destacat a la vida pública. Nom? Rush John Hugh, 352087, senyor. Lawrence va passar els anys de maduresa amagat i intentant fugir de la fama i la responsabilitat, allistant-se a la Força Aèria Britànica. Què és això? Ferides superficials. Contesti la pregunta. Em vaig tallar amb filferro espinós. Bé, i això? Un càstig? Persuasió, senyor. L'heroi de Damasc, el rei no coronat d'Aràbia, va passar la maduresa eludint responsabilitats i esquivant l'atenció de la premsa. Si alguna vegada hi ha hagut un home espremut fins a quedar sec per un excés d'experiència, aquest sóc jo. No crec que pugui servir mai més per res. Va escriure als amics que, tot i que la vida a la caserna l'omplia de tedi, no deixaria la RAF per cap altra feina. Però la calma no li va durar. La premsa el va trobar al cap de pocs mesos i el van fer fora de la RAF perquè la seva presència podria causar incomoditat a l'exèrcit. Maleïda premsa, va escriure ell. Va tornar a canviar de nom i va passar la dècada següent passant de l'aviació a l'exèrcit i viceversa, de destí en destí, buscant un lloc on pogués viure en l'anonimat. Va llogar una petita casa de camp a Dorset, Clouds Hill, el seu amagatall quan estava de permís. La inscripció grega sobre la porta diu «Tant me fa». Però les seves cartes eren plenes de dubtes sobre la justícia de l'acord a l'Orient Mitjà. Segurament, amb la meva contribució a l'Orient Mitjà, he expiat els delictes de la guerra. Si més no, ho penso. Si l'Iraq continua fent un paper decent durant 3 generacions, la revolta haurà valgut la pena. Però la dinastia de Faisal no va durar. Ell només va governar 10 anys i va morir d'una malaltia cardíaca en una clínica de Suïssa. El seu fill va regnar fins al 1958, quan ell i tota la família van ser executats durant una revolució. Trenta anys després de la mort de Lawrence,
va aparèixer un home que va explicar que Lawrence l'havia pagat per fuetejar-lo. Els que han estudiat les proves solen donar per bo el testimoni. Alguns insinuen que Lawrence buscava la manera de castigar-se. D'altres, que era per una satisfacció sexual. Hem de ser compassius amb Lawrence. Havia vist moltes morts, havia matat i havia vist com mataven. I allò el deuria haver afectat molt. Li havia passat factura. I potser si combinem tot això amb una homosexualitat reprimida, qui ho sap, tenim reaccions molt estranyes. El 1935, als 46 anys, Lawrence va deixar la RAF i el servei actiu per última vegada. Havia pensat retirar-se tranquil·lament a Clouse Hill. Però en un moment en què la Gran Bretanya i Europa s'enfrontaven a la perspectiva d'una altra guerra, l'heroi d'Aràbia estava molt sol·licitat. Churchill volia que dirigís la defensa nacional. Els feixistes britànics el volien a la seva cúpula directiva. D'altres volien que fes d'ambaixador de pau. Lawrence, o té això, com ara es feia dir, no volia abandonar casa seva. I va enviar cartes anunciant que es retirava del món. Ni amb beugues salvatges m'arrencaran d'aquí. Lawrence es desfogava amb la velocitat. L'entusiasmava conduir motos potents a la màxima velocitat. A Lawrence li agradava la velocitat perquè li impedia de pensar. I va trobar la llibertat. Una llibertat del món de l'intel·lecte i un descens al món de les sensacions i la llibertat que allò comportava. Adorava la velocitat. Era addicte a la velocitat. El 13 de maig del 1935, Lawrence va anar a l'oficina de correus a enviar un telegrama. Tornava cap a casa quan va perdre el control de la moto. Va fer un gir brusc per esquivar un ciclista i va xocar. No va recuperar la consciència. Lawrence va morir al cap de 6 dies. La premsa va informar de la seva mort com ara es faria amb la mort d'una superestrella. Es parlava de complots i d'assassinat. Lawrence era un personatge massa gran perquè la gent acceptés que es podia morir en un accident normal. Els àrabs que el coneixien també el van plorar. Homes de tribus i pobles on Lawrence havia viscut van enviar el seu condol. Digueu a Anglaterra que tenia el cor d'acer, que era un home entre els homes, lliure en la llibertat, una ment incomparable. Hi havia representants del rei Jordi, ambaixadors, generals i estadistes, entre d'altres, Churchill. Churchill va dir: Lawrence era un d'aquells éssers que passen per la vida més de pressa i amb més intensitat del normal. Per això volava millor en ple huracà. A l'època heroica es va trobar en perfecta relació tant amb els homes com amb els esdeveniments. Viurà en la història.